no passaré a les nostres olimpiades, aquella gent que surt. Estats Units, Alemanya, Suïssa, aquests cartells, els romans això ja ho feien. Veiem la taula lançada, els primers que els que ho veien a la ciutada. Aquí, aquesta CQR, Senatus Populusque Romanus, és el senat del poble de Roma, que obria la desfilada dels senadors, els magistrats de Roma, són els que autoritzaven la cerimònia, per tant, ells obrien aquesta cerimònia. Senadors amb la túnica de tota parella texta, que obrien la desfilada triomfal d'aquest general triomfador. Els mateixos que li han regatejat les teves, després ho tenen a lluir. És una contradicció d'aquesta cerimònia. És a dir, ells podien estar mesos que tant que no gastés massa en general, però al final si volia ser un instrument. Són els magistrats de la República Romana. Els senadors. No ho sé. Jo diria que sí, per la pinta. Després, el que serien, seguien els espòlia, és a dir, el botí robat a l'enemic. Tot allò que podien rapinyar, tots se feien portar cap a Roma. Llegim a la taula ensata, a Templo Jerusalima, del Temple de Jerusalem. I ja va passar a Jerusalem i va saquejar tot el que va trobar al temple. En el relleu de Tit, que encara avui es conserva a Roma, en el relleu veiem aquesta menorà, el símbol dels set braços dels jueus. Va ser robat i muntat a Roma. Alguns diuen que amb l'or de la menorà i d'altres objectes d'or del temple de Jerusalem es va pagar el Coliseu de Roma, el que ara és el gran amfiteatre de Flavi de Roma. El botí de guerra, els espòlia. Seguia una taula ensata amb el nom de les ciutats conquerides. Llegim, Gamala, Duixala, Gòfina, Massada, les grans ciutats jueves preses pel part dels humans. Abans li posaven els rius que havien de travessar. Darrere, el general feia pintar, com que no hi havia ni televisió, ni Google, ni Facebook, el general es feia pintar les principals batalles. El que aquest temple anava és l'entrada de les tropes legionàries al temple de Jerusalem. Era una mica la propaganda que feia el general dient: mireu, tot això jo he conquerit per la nostra república, per la nostra estimada Roma. Per tant, hi havia títols típics amb pintures sobre rius atravessats, places fortes conquerides, batalles guanyades. El seguien Vitimian i Camili, eren els pocs que se sacrificaria al temple de Júpiter. El general oferia al seu déu un sacrifici de bou, realment eren bous, dir-vos que Emili Paula no va fer sacrificar 5 bous, aquí només en tenim dos, no sacrificarem. El Vitimiani és aquest amb una bastral, que és el que sacrificarà els bous. Els bous porten l'escut de l'àguila, que és el cap, perquè simbolitzen Júpiter. No és un bou del general, és un bou del déu, que s'ha de sacrificar el déu màxim. Ara entenc per què vam fer això. Acabava el déu del temple de Júpiter òptim al Capitol. Per tant, els bous del sacrifici. I a continuació, llegim Duques i Udaon, els cantics rebels i tot el poble que havia sobreviscut a les guerres eren venuts com esclaus. Tots els bestiers. S'exposaven les armes dels enemics, els escuts, els cascs dels enemics, eren exposats en públic perquè la gent veiés allò està passant ja. Sí. Roma, hem guanyat sobre un gran enemic, veieu les armes de l'enemic, veieu el poble vençut, els vendrem com esclaus. I els rebels, els caps de la revolta, eren executats una vegada s'acabava aquesta cerimònia. Els romans eren políticament incorrectes i no anaven amb xiquita. Els enemics els justificaven. I aquí començava la part del bastió. Yeah,
la portés, eh? Sí, bé. Quan acabem
l'elevació, general dictador, diu per què anava a menjar tothom. Nosaltres ens arribem a sal, tenen retenada, per tant no, no podem oferir-los i menjar. Però tothom, a tot el poble de la Roma, assistia al banquet del general dictador. L'espòlia, els trofeus de mat de l'enemic, amb la menorada al temps de Jerusalem. Les pintures de les ciutats preses, de les batalles guanyades. Els bous del sacrifici. Els armes de l'enemic, com un enxut. Roma és poderosa. Guanyem els nostres enemics, els sometem. Dio triunfe, Deus et Dios triumf. Els músics. Vale.